cada resident, amb l'ajuda de la Judit, que és la terapeuta ocupacional, van començar a parlar i a dibuixar la història de cada una d'elles. A través del dibuix explicava el recorregut de la seva vida, des que van néixer fins al seu present a la residència. Doncs aquesta paret que ja forma part del barri, crec que és important sentir-la, gaudir-la, cuidar-la, en un sentit de també expandir-se als carrers, de la involucració que podem tenir com a ciutadans i ciutadanes en la neteja dels carrers, despreocupar-se de que passi res, perquè tot es pot arreglar, però sí que mantenir l'espai cuidat entre tots i totes. En una paraula, emoció. I en una frase, ganes de tornar a repetir.